Bé, doncs ja ho heu vist 2 anys després, Tamara Carrasco ha quedat absolta. Però encara no hi ha ningú que hagi demanat perdó ni tots aquests mitjans de comunicació que la van assenyalar, ni aquesta Guàrdia Civil que s'inventava proves o que deia que tenia àudios de no vés a saber on. Res de res. I qui li tornarà tots aquests danys morals a la Tamara? Perquè, com hem vist, la Guàrdia Civil és experta en inventar-se coses. Si van inventar Sant Esteve de les Roures, van inventar un delicte de terrorisme, també contra els CDRs que van detenir ara fa poc més d'un any, i no passa res perquè l'estat espanyol pot vulnerar tots els drets que vulgui. Ahir, un altre revés del Tribunal Europeu dels Drets Humans, en el que deia que Espanya el 2014 en una manifestació havia fet un ús excessiu de la força. Doncs quan arribin el 2017 i l'1 d'octubre tindran molt per revisar. També un comissari de la policia, Villarejo, si no vaig errat, deia que per Espanya la Guàrdia Civil o la Policia Nacional havien arribat a fer coses impensables, que potser té a veure amb algun imam de Ripoll que tenien com a confident. No sé, són preguntes que llenço a l'aire, perquè és que al final ens ho podem esperar tot. Recordeu que són capaços de tot, que els mou l'odi. No recordeu els que nos dejen actuar dels hotels, com ensenyaven les seves armes de foc des dels balcons, com orinaven a sobre de la gent que es manifestava. Tots aquells vehicles que venien d'arreu d'Espanya al crit de por ellos contra els catalans, ens odien. I fem memòria encara del que va passar molt abans. Recordeu l'Eric Bertran, aquell noi de Lloret de Mar que va escriure un correu electrònic a una cadena de supermercats per etiquetes en català? Un menor d'edat i el van acusar de terrorisme. I estem parlant de ja fa 20 anys aproximadament? En fi, que estan disposats a tot, que per ells això és una guerra, que per ells Catalunya és una guerra i han d'anar per nosaltres. Assumim-ho ja, i ni diàleg ni hòsties, perquè no hi ha diàleg amb aquesta gent que vol acabar amb nosaltres. Tirem endavant la DUI i fem-ho ja, i el poble ha de ser el que ha d'apretar els polítics. Som-hi! Visca la República de Catalunya i Aran!